las comisarías de Mossos d'Esquadra a día de hoy y en su regla general no permiten tener acceso a la completud del atestado. Esta es la realidad. Policía Nacional y Guardia Civil en algunas ocasiones permiten, de una forma más amplia, permiten tener una lectura del atestado. Un atestat policial és, diguem, el relat de fets dut a terme pels agents de Mossos d'Esquadra en qualsevol investigació o quan ells tenen coneixement d'un fet delictiu. És on es reuneixen tots aquests elements que hem dit, d'informació, de testimonis, de fotografies, etc. Actualment ens trobem en què la detenció és una mesura que, malgrat ser restrictiva de drets, s'utilitza, diria, amb molta lleugeresa. És a dir, en moltíssimes ocasions veiem, com a advocats i advocades, anem a fer assistències a comissaria de persones que potser no seria necessari que es trobessin detingudes. Però no podem saber-ho perquè en aquell moment no tenim accés a l'atestat. I per tant això ens impedeix, a la pràctica, poder valorar amb certesa, diguem, si aquella detenció té sentit o no en té. I que no et passi el que passa moltes vegades, que te'n vas al jutjat de guàrdia l'endemà, resulta que és un delicte lleu, els delictes lleus no procediria a la detenció i aquella persona s'ha passat 24 o 48 hores engarjolat i el dia que arriba al jutjat de guàrdia no és que no declari, no, és que se'n va directament perquè és un delicte lleu. Però el 90% de temes que hi ha a comissaria, aquí, són bagatela, el que se'n diuen delictes bagatela. Furts, alcoholèmies, baralles... A vegades estem parlant de delictes realment greus i que donar informació a la persona detinguda pot posar en perill la investigació, però la majoria de vegades estem davant fets que són molt senzills, que tenen una instrucció relativament senzilla i que la detenció s'utilitza com a quasi bé de forma molt automàtica. Es más fácil que se produzcan abusos en la privación de libertad precisamente porque no se tiene acceso a la información relevante acerca de cuál ha sido el motivo por el que se ha acordado la privación de libertad y no solamente el motivo, sino en qué prueba se funda esa privación de libertad. No estem complint aquest criteri de la Unió Europea, que és un criteri d'interpretació dels advocats, de molts jutges, inclús del Tribunal Constitucional. I tot això no s'està fent cas. Deduzco que aún para la policía siguen pensando que con el acceso a esa información que ellos nos dan son los elementos imprescindibles. Y además de las críticas que se hacen, y yo postulo otra, ¿por qué debe ser un agente de policía el que le diga a un abogado, a un detenido y a un juez cuáles son los elementos imprescindibles? Eso forma parte de mi trabajo, debo ser yo el que valore qué es imprescindible o qué es importante para la defensa de una persona. El que ens diuen és que hi ha una comissió nacional de la policia que abasta tots els grups policials, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Mossos d'Esquadra, etc. I aquesta comissió va fer una interpretació de què eren els elements essencials de la detenció, és a dir, de què podia l'advocat tenir accés a comissaria. I van decidir que havia de ser el mínim, que no és ni imprescindible, és que és el mínim, és tant com una petita relació dels fets i un petit esment a quina prova hi ha. Hi ha un testimoni, tal qual, sense més referència, hi ha una empremta dactilar, hi han trobat ADN, l'han vist sense cap més referència. I ens diuen que amb això és suficient. Nosaltres interpretem que no. Hi ha una interpretació absolutament restrictiva. Una de les coses que passa quan una persona està detinguda, més que res, i això va implícita, és conseqüència de l'espai en el que es troba, és que és difícil fins i tot saber si és de dia, si és de nit, si portes mitja hora o portes 3 hores detinguda. Això ja de per si causa molta angoixa. No saber tampoc si aquesta detenció s'allargarà durant moltes hores o no, això també causa una angoixa. Prendre seriosament els drets de les persones que estan allà privades és important i és fonamental. Si hi hagués la dinàmica d'entregar l'atestat i els agents sabessin que al cap de 3 hores l'advocat o advocada acudirà a comissaria a entrevistar-se amb el seu client, com diu la llei que s'ha de fer abans de les 3 hores, i que en aquesta entrevista es necessita l'atestat, molt probablement hi hauria moltes menys detencions.